Hola, què tal? Anem a fer un vídeo per a il·lustrar la criptografia simètrica. El programa que utilitzarem és el GPG. Val? Sobre una consola he creat una carpeta que es diu GPG, que està buida. Val? Així vaig a crear el primer fitxer, un de prova, que li diré pues, nano prova.txt i així posaré doncs hola classe, val? I res, ho guarde i isc i tinc un fitxer que és prova.txt. Ara el que vaig a fer és utilitzar el GPG, que és un programa, per a encriptar este fitxer. Li dic -c, que vol dir encriptar, i prova.txt. I em demana una clau d'encriptació, posaré 1, 2, 3, 4, em demana repetir-la, 1, 2, 3, 4, i bé, ja està. Ha generat este fitxeret, prova.txt gpg, val? Així ho tenim, nano, i veiem com això és un criptograma, és a dir, si algú intercepta tot això, pues no va a saber què és el que posa. El problema d'aquest fitxer encriptat és que no es pot veure bé en un editor de textos. Així veiem com hi ha caràcters que es repeteix i és perquè no sap representar-los. No són caràcters en principi imprimibles, no? I n'hi hauria una alternativa que la veurem després per a generar fitxers amb només caràcters imprimibles, val? Faig l'S i ara el que vaig a fer és a borrar prova.txt, val? I bé, només tinc el fitxer encriptat, val? Ha desaparegut el fitxer original. Envia el fitxer encriptat d'un emissor a un receptor, val? I el receptor el rep i quan el té el que vol és desencriptar-lo. Aleshores el que faré és posar GPG i simplement el nom del fitxer i li dono enter i l'ha desencriptat. Què ha passat així? Anem a veure que l'Ubuntu i el GPG tenia guardada la clau d'encriptació amb el qual l'he fet. És per això que no m'ha demanat la contrasenya, però si efectivament fora un altre el receptor, li hauria demanat la contrasenya, 1, 2, 3, 4, i automàticament l'haurà desencriptat. Així ho ha fet més automàticament encara i ha generat el fitxer, que així el tenim, prova.txt, val? Que si voleu, per veure que ho ha fet bé, que no estava, m'acaba de generar, simplement faig nano prova.txt i és el fitxer original, val? Hola classe. Anem a fer ara una variant de tot això i anem a generar un fitxer, en aquest cas gpg -c -a, que significa encripta-lo en caràcters només imprimibles el fitxer pues prova.txt i ara el que fa és el mateix d'abans, li posa una clau, 1, 2, 3, 4, 5, 6, li posaré ara 1, 2, 3, 4, 5 i 6 li posaré ara i
ha creat un fitxer, però en aquest cas n'ha creat un altre, que és el prova txt asc. Val? Ara sí que el puc obrir en el nano i sí que tinc algo que es pot veure en un editor de textos. De fet, així posa begin gpg missatge i end gpg missatge. Puc copiar-ho tot, això, val? Copiar-ho i adjuntar-ho, enviar-ho per correu i que això siga el cos del correu. I el receptor podria desencriptar-ho. Val? Anem així. En aquest cas anem a intentar desencriptar que seria algo així com gpg el nom del fitxer, que a veure, que ja no me'n recordo. Bueno, sí, seria prova, no ho sé, mentira, no ho sé, és prova txt asc, ¿vale? De ASCII, de text. Entonces es gpg y este fitxeret val, que existeix. Li dic que sí i ja està. Vale, que no mos heu creem. El que faré és el que ha fet abans. Elimine el prova txt per demostrar-ho. Val? rm prova.txt. Val? I ara no està. Val? Ara quan el genere pues, mos creurem que l'ha generat, clar. I gpg prova txt però ASCII. I efectivament gpg dades xifrades amb AES256, este és l'algoritme de xifrat amb una contrasenya. I efectivament així està. Si voleu, posa nano prova.txt i efectivament el fitxer és el missatge que jo havia enviat. Val? Bé, així el que no acaba de funcionar bé per a que es vega és que com l'emissor i el receptor sóc jo poso una clau d'encriptat i clar, quan desencripte el GPG sap que sóc jo, el mateix usuari, i no em demana la contrasenya. Simplement la posa automàtica perquè és la meua. Però si ho enviareu a una altra persona, el que faria, per exemple, al fer el comando per a desencriptar este fitxer, seria demanar-vos la clau, que en este cas era 1, 2, 3, 4, 5, 6, si la poses ho fa, i si no la poses no pots fer-ho. Bé, fins ací.